a mi és un llibre prou especial perquè aborda un tema difícil com és la mort d'un ésser estimat, en aquest cas del segon dels nostres fills. I bé, el veig una mica a la necessitat de recuperar el seu record mitjançant un fet que pot semblar anecdòtic, que no és altre que anar a escriure aquests poemes en el lloc on per darrera vegada vaig anar amb ell físicament. És un pi que hi ha a les afores de Santa Maria, que es diu Espigros. Es deia Espigros perquè aquest pi, dissortadament, va morir a conseqüència d'un llamp. Era un pi que tenia una edat considerable, al voltant de 400 anys, però desprenia una energia especial i quan en Lluís, que és així com es diu el nin, va traspassar, vaig continuar anant en aquest pi i cada vegada que hi anava duia damunt una plegueta i escrivia un poema que a vegades era una reflexió, però sempre al voltant de l'agraïment per haver-lo conegut. No? I el llibre està estructurat en quatre estacions, en quatre apartats, perdó, que corresponen a les estacions de l'any, i té un component també d'observació de la natura i finalment també d'una esperança amb una resurrecció, si més no, metafòrica. És a dir, jo al moment donat vaig veure que de vora el pi que només conservava la soca, perquè pràcticament el havien coronat per perill de caiguda de branques, vaig observar que creixia un pinotell just a de vora. No? Llavors, aquesta cosa que la natura de vegades mos transmet, que són exemples de fets que mos sorprenen i que mos serveixen també per després plasmar-ho en poesia. No? Bé, la poesia per mi ha estat un mitjà per transmetre emocions i sentiments. Jo he estat i encara ara som una persona tímida, no? I llavors, si més no, en un primer estadi, la poesia m'ha servit per transmetre una sèrie d'emocions. És veritat que és una poesia molt lligada en els efectes, no? Per exemple, així com per exemple aquest poemari està dedicat a en Lluís, el segon dels nostres fills. Tinc un recull dedicat a motiu de la mort de mon pare, la descoberta de la discapacitat d'en Lluís. En Lluís tenia un trastorn relacionat amb l'autisme. En definitiva, és un tipus de poesia que és vera que té molt a veure amb l'expressió del sentiment, però al mateix temps també m'interessa que hi hagi una comunió amb el lector, tret que el llenguatge no sigui un llenguatge excessivament enrevessat, sempre cercant, evidentment, una formalitat i una bellesa en el llenguatge, però que al mateix temps se doni aquesta comunicació que sovint és allò més difícil en poesia. Bé, nosaltres ens vam constituir com a un grup, realment és un grup d'homes que treballa a favor de la igualtat real de drets entre homes i dones des d'una perspectiva feminista. Interessa remarcar això perquè se pot prestar confusió, vull dir, allò de que a mi m'han arribat missatges del tipus de dir, a la fi, un grup que vol de drets dels homes. No és exactament això, és tot el contrari. No? I després també, en un segon estadi, sobretot conscienciar sobre la barbaritat que encara ara i dissortadament cada any suposa la violència masclista, no? que comporta que entre uns 50 i 60 dones morin assassinades pel simple fet de ser dones. No? En quant a... Nosaltres pensem que és important que els homes s'impliquin des d'aquest punt de vista, perquè hi ha un lema que aglutina el moviment d'homes contra la violència i a favor de la igualtat a nivell de l'estat espanyol, i és que el silenci ens fa còmplices. Tenim la sensació que moltes vegades quan maten una dona, quan hi ha una agressió sexual, quan hi ha, en definitiva, un menysteniment dels drets de les dones, molts homes encara ara miren cap a una altra banda. No? Llavors, la nostra tasca, bàsicament, consisteix en crear aquesta mica de llavor que creï consciència, que és un problema que també ens afecta a nosaltres des del punt de vista d'allò que hi podem guanyar en matèria d'igualtat de drets. No? I en quant a la situació cap on anem, jo vull pensar que s'ha avançat, tot i que és vera que les xifres canten i si aquestes xifres continuen sent encara esgarrifoses, penso que anem avançant sobretot en matèria normativa. Cada vegada hi ha més lleis, més normativa que protegeix les dones. Una altra cosa per ventura que exigiria o comportaria un altre debat és com el feminisme d'alguna manera s'ha
s'ha diversificat i hi ha diferents lectures de cara a aquesta igualtat. No? I ara podríem entrar a parlar de tot el que suposa el moviment LGTBI, que no, tot aquest debat que ara en marxa, però crec que és un altre tema i crec que, en definitiva, allò que hauríem de fer o hauríem de procurar fer és anar plegats en el que realment importa i és aquesta consecució de drets reals entre homes i dones, que en el cap i a la fi és la fita més important del feminisme. La pandèmia, precisament, tenim aquella il·lusió, que segurament no era més que una il·lusió, que ens faria millor, no, ja no com a persones, sinó com a societat, que adquiriríem uns valors que s'havien perdut, però realment vivim una època, en aquest sentit, molt preocupant. És a dir, es veuen com a positives coses com un retorn de l'energia nuclear, per mort precisament d'aquesta guerra que ha comportat una disminució dels recursos energètics i home, jo penso que és preocupant perquè, sense anar més enfora, aquests dies me sembla que hi ha aquesta portaavions estatunidenc, és Eisenhower, no? Que és un portaavions nuclear i que jo recordo que quan formàvem part jo vaig formar part de la primera campanya de la desnuclearització de la badia de Palma i això provocava una alarma que sembla que ara no ha provocat. Fins i tot dona la sensació que són benvinguts perquè aporten recursos econòmics, no? I jo penso que sí, que és preocupant perquè estem anant cap a una militarització cada vegada més accentuada i el que poden fer des de la societat civil i des de les organitzacions que encara creiem en una societat basada en el diàleg i una cultura de pau és seguir treballant per evitar que això vagi més.